Vaig obrir un nou món quadrat, amb cubs de terra i arbres al meu costat. Però entre els blocs que vaig trobar, un dinosaure que em volia menjar. Amb la pala i l'espasa a la mà, vaig començar a cavar. Però els dinosaures no es queden quiets, són més grans que cap moc, fins i tot els esquelets. Dinosaures al Minecraft, quina emoció! Tiranosaures, triceratops en acció. Construint fortaleses, fugint del perill. En aquest món de blocs, res és senzill. Vaig trobar un nou l'he de cuidar, pot ser un raptor, em podrà ajudar. Però si no domestico, què faré? Serà ell qui em caçarà pel terreny. Cada vall construeix amunt, troba diamants, professo amb compte que els dinosaures surten de nit i amb les seves dents podries acabar l'oblit. Dinosaures al Minecraft, quina emoció! Tiranosaures, triceratops en acció. Construint fortaleses, fugint del perill. En aquest món de blocs, res és senzill. Construeix amunt, troba diamants, però fes-ho amb compte que els dinosaures surten de nit i amb les seves dents podries acabar l'oblit. Dinosaures al Minecraft, quina emoció! Tiranosaures, triceratops en acció. Construint fortaleses, fugint del perill. En aquest món de blocs, res és senzill. Però de cada bloc hi ha una nova missió amb dinosaures. El joc és emoció, la creativitat i el valor seran la clau per sobreviure en aquest món de fauna prehistòrica i un cel blau. I així continua la meva aventura amb dinosaures dins de nit i cura. Però en aquest Minecraft que tant ador sempre hi haurà lloc per un nou dinosaure i un nou tresor.